senyor president, regidor, consellers. El districte de Sant Martí és el que més creix a Barcelona en quant a demografia i desenvolupament urbanístic. Aquest creixement, però, no ha acompanyat d'equipaments per als joves. És un dèficit per al conjunt del nostre escolar i que cal adreçar urgent. Degut a això, el 2 de març de 2011, el Consell Plenari del Districte de Sant Martí va informar favorablement el pla especial de definició i concreció dels paràmetres edificatoris de l'equipament del casal de joves situat al carrer Pallars 207-207. Amb posterioritat, el 25 de març, el ple del Consell Municipal de l'Ajuntament de Barcelona el va ratificar definitivament. Culminava així un procés que havia comptat amb la participació d'una representació de col·lectius i entitats juvenils que van constituir la Comissió de Joves per al Casal de Forn i que van poder triar finalment entre diversos projectes presentats. Vostès expliquen públicament que realitzaran programes i projectes per a adolescents que fomenten la seva participació social i cultural. Però la seva actuació real, el que en realitat fomenten, serà la desafecció dels joves envers la política. Vostès no es poden oblidar de la continuïtat institucional d'aquest Ajuntament a l'hora de relacionar-se amb les entitats juvenils. Hi ha hagut un procés participatiu amb els joves. S'ha pactat un equipament. Col·locats a una banda de la taula del pacte, els joves no han canviat. Qui ha canviat? La titularitat del govern de la ciutat. I els nois i noies dels nostres barris poden sentir ara que són moneda de canvi en l'alternança municipal. Però no és només una reivindicació juvenil. És una reivindicació de les veïnes i veïns del barri que han plasmat en un document que vostès ja tenen la voluntat de rehabilitar l'edifici de l'antiga granota per a la casa de joves al carrer Pallars. Per tot això, aquest grup municipal d'Iniciativa Verds d'Esquerra Unida Alternativa està convençut que la reivindicació és justa i que expressa el desig de les nostres veïnes i veïns joves i grans. Per tant, d'acord amb aquesta llei dels articles 6, 4, 3 i 100 del Reglament Orgànic Municipal, es formula la següent proposició de declaració de grup. El Consell Municipal del Districte de Sant Martí acorda que, sense oblidar les necessitats d'equipaments juvenils de tot el districte, realitzi l'execució efectiva de l'equipament del casal de joves situat al carrer Pallars, 207-217, rehabilitar l'edifici de l'antiga granota catalogat com a patrimoni històric, demanant a l'efecte la previsió pressupostària necessària. Gràcies, senyor ministre. Nosaltres, des de la comissió aquesta de joves que s'ha creat arrel de la construcció del casal de joves de Poble Nou i també amb el suport d'algunes d'aquestes entitats que van començar amb això, Joves d'Esquerra Unida Alternativa, Nou Cas del Teulat, arran de l'Assemblea de Joves del Poble Nou i l'Agrupament Escolta Raxa. Aquesta comissió, recordo, ens vam estar reunint durant més de 4 anys amb el conseller de Joventut, el senyor Barroso, amb el tècnic de Joventut, el senyor Turmo, i darrerament amb el senyor Freixades. Els i les joves som una part de la societat que té unes necessitats específiques, a nivell d'equipaments públics també. Han sigut una etapa plena de vida, d'il·lusions, d'inquietuds, reptes, molt diferents als que viuen les persones adultes, i a vegades també d'incomprensió per part dels adults. El jovent necessitem doncs espais socials propis on relacionar-nos, organitzar-nos i relacionar-nos col·lectivament. La reclamació d'un espai per als joves del nostre barri no és pas nova, sinó que ve de lluny, ja que a finals dels anys 80 el grup de joves Poble Nou, que s'instal·lava a la Flor de Maig, va reclamar la necessitat de tenir espais propis pels joves de Poble Nou. A final dels anys 90 va néixer el col·lectiu Gat Masquer, que també va reivindicar la necessitat de tenir un equipament juvenil, arribant a presentar fins i tot una proposta formal de gestió de l'equipament. A finals de 2007, l'Assemblea de Joves del Poble Nou reemprèn la reivindicació per un equipament públic pels joves
amb la campanya dels joves al barri no hi tenim lloc. Quan a principis de 2008 es va presentar el pla d'equipament juvenil de Barcelona, es va posar de manifest allò que desgraciadament ja sabíem, que el regidor del districte d'aquell moment, el senyor Narváez, només creia en els equipaments intergeneracionals, tot i que no va parar d'inaugurar casals d'avis. Cap equipament previst al barri i cap atac de Sant Martí amb data de finalització prevista, incomplint els criteris mateixos de l'Ajuntament. Després de pressions veïnals en els òrgans de participació d'aquest districte, la protesta del Consell de Joventut de Barcelona i segurament alguna que altra estirada d'orelles des de plaça Sant Jaume van obligar el districte a moure fitxa. Ja fa 4 anys, doncs, se'ns va convocar des del districte a diferents associacions i entitats del Poble Nou per realitzar una reunió. L'Ajuntament tenia la intenció de construir un casal de joves al barri i volia conèixer quines eren les necessitats dels joves poblenouines per adequar l'equipament a nosaltres. Ens va convocar a una assemblea popular al barri i aquestes entitats juvenils i altres joves van decidir començar a treballar plegades per tal de poder dir la nostra en la construcció del projecte. Després d'haver fet un profund anàlisi sobre els espais que ens eren necessaris i de reunir-nos reiterades vegades durant 4 anys amb l'Ajuntament i l'arquitecte, vam aconseguir tenir el projecte del casal sobre plànols. Amb el canvi de govern, després de les últimes eleccions, hi va haver una nova reunió a data de 7 de febrer de 2012, en la qual el regidor ens va assegurar que el casal de joves era una de les prioritats del govern municipal. Pocs mesos després, el passat 20 de juny, vam saber a través de l'article del diari El Punt Avui que ens quedaven sense casal. Aquest no és l'únic cas recent que ens demostra que l'Ajuntament vol destruir tots els processos que es fan de forma participativa al barri. Fa pocs mesos ens van tancar la flor de maig i van destruir el pla d'equipaments que havíem fet entre totes les entitats del barri. Així que, les joves del Poble Nou volem mostrar el nostre compromís inequívoc d'arribar fins on sigui necessari per aconseguir allò que ens pertany, perquè volem el casal de joves i lluitarem per tenir-lo, perquè amb nosaltres no s'hi juga i ja en tenim prou que tant l'Ajuntament Convergent com el regidor Convergent facin el que vulguin i juguin amb les veïnes i amb els 4 anys de temps no remunerat i per educació no sé a què, perquè formem part d'un barri treballador que lluita pels seus drets i per tant no cedirem. Reivindiquem el nostre espai, volem el casal de joves. Sí, aquest casal de joves és una reivindicació antiga del barri del Poble Nou i no només dels joves, sinó de tots els veïns. I el meu grup, Unitat per Barcelona, sincerament creiem que hem d'aconseguir un fer real d'una vegada. És el que està explicant ell, o sigui, això ja porta molts anys que està a la cua i d'una vegada per totes s'ha de fer. Com no pot ser d'una altra manera, el meu grup està a favor. Sí, nosotros no vamos a discutir la necesidad, porque es cierto que hay, pero sí que discutimos un tema de las prioridades. Y para nosotros creemos que hay otras prioridades más importantes en este momento, prioridades que para mí sí que son, como son las residencias para la gente grande, como son los casales de hábil, la ayuda a la familia, la ayuda a los colectivos de paro y las promociones económicas para promocionar el empleo. Yo creo que en este momento hay otra prioridad y por eso votamos en contra. Gracias, señor Ayuso. Sí, el Grupo Municipal Socialista, com no pot ser d'una altra manera, reforça plenament la proposició d'iniciativa per Esquerra Unida Alternativa. El Grupo Municipal Socialista és imprescindible a la construcció d'aquest casal de joves al districte, que va ser promogut per l'anterior equip de govern al març d'aquí un govern que ja al març del 2011 s'ha aprovat el pla especial d'aquest equipament juvenil. Com bé ha dit en la seva intervenció, es van fer moltes reunions en el mandat passat i pensem que és una necessitat per als joves al Conqueror. Nosaltres ho fem a favor. Nosaltres en aquesta proposició ens abstindrem i llegirem exactament la proposició que diu, perquè no es correspon a el que ha dit el senyor Vallmessa. Aquesta proposició, que evidentment s'aprova amb els vots afirmatius de tothom i l'abstenció de Convergència i Unió, és una proposició que diu instar l'Ajuntament de Barcelona
Nosaltres teníem tota una sèrie de projectes que estaven absolutament, en aquells moments, en els moments inicials, estaven absolutament valorats i a més estaven inclosos dintre del projecte del que havia de ser el programa d'inversions per aquesta legislatura. En el procés d'elaboració del programa d'actuació del districte, del programa d'actuació municipal i de la translació d'aquests dos programes en termes monetaris, que és el programa d'inversions tant a nivell de ciutat com a nivell de districte, i també en el marc d'una reflexió generalitzada del Pla Jove que s'està fent des de la regidoria de joventut, doncs van haver-hi alguns equipaments que van caure de la llista d'inversions, en el sentit de que la dotació pressupostària doncs va desaparèixer. Jo sempre he dit, i ho vaig dir en les sessions que hem tingut de procés participatiu de PAT i de PAM, en el mateix dia que es va aprovar que no s'aprovava el programa d'actuació del districte de Sant Martí, que no tenim programa d'actuació del districte, que del programa d'actuació del districte, que en aquell moment s'estava sotmetent a votació, doncs hi havia tres equipaments que havien caigut en el procés de concreció del programa d'inversions per aquesta legislatura, que des del districte no renunciava a poder-los recuperar. En un moment on figurava que anàvem a tenir una llista tancada de coses. En el moment que el programa d'actuació del districte no s'ha aprovat, aquella llista continua sent un full de ruta, però està clar que no és una llista tancada, és senzillament un full de ruta. Doncs nosaltres en aquell moment ja deia que hi havia tres inversions que s'havien caigut en aquest procés i que les tres inversions per nosaltres intentaríem recuperar-les, i una d'aquestes tres inversions que volíem recuperar, que també afectaven a tres barris diferents del nostre districte, i una d'elles era el casal de joves del Palmerol. Per tant, nosaltres encara no hem renunciat a que en el marc financer que s'acabi determinant, doncs aquest casal el puguem acabar recuperant. Com molt bé ha dit en la seva intervenció inicial el senyor Ayonesta, doncs des d'un punt de vista de tràmit urbanístic està tot fet, i per tant ara només, tenint en compte el que vol dir aquest només, falta el pressupost per fer les obres, i la feina que estem fent des del districte és això, és intentar trobar aquest pressupost per poder tirar endavant les obres. Per tant, nosaltres encara no hem renunciat a que això ho puguem acabar-ho salvant a última hora. En el cas que al final s'acabi confirmant que no es pot fer, doncs el que sí que nosaltres, amb la taula de juvenils del Palmerol, parlarem de què fem mentre no fem el casal. Perquè el casal tard o d'hora es farà. El que s'està discutint és si hi haurà diners per fer-lo en els propers 3 anys o haurem d'esperar per 4 per fer-lo. Però el casal ningú s'ha desentès del casal. Jo crec que al final acabarem trobant els diners per poder-ho fer en aquesta legislatura, però no ho sé, perquè en les llistes que en aquests moments el govern municipal està treballant d'inversions, aquest casal no hi és. Això sí que ho sé, absolutament sincer. Per tant, però aquestes llistes no estan tancades, i per tant s'han d'acabar de discutir algunes de les inversions que si aconseguíssim poder-les plantejar d'una altra manera, jo crec que podríem acabar alliberant diners perquè al final poguéssim recuperar aquesta quantitat per tirar endavant les obres del casal. Si arribem a la certesa que no hi ha cap manera de poder aconseguir els 2.200.000 euros que vol fer el casal, doncs llavors sí que el que faríem és parlar de com nosaltres podem temporalment oferir serveis similars al casal mentre no tenim el casal, amb altres espais del barri, amb altres... I això ho farem. En principi, la idea és que a finals d'aquest any,
trobat amb la dificultat pressupostària del casal de joves del Poble Nou. Però, per exemple, hem pogut desencallar un acord molt bo amb la gent de la coordinadora d'entitats del Pot i Camp de l'Arpa i la gent de la xarxa jove del Pot i Camp de l'Arpa, poder desencallar el casal del Pot i Camp de l'Arpa, que ens no estava programat, però hem pogut acabar trobant la manera, que a més pressupostàriament és una dotació molt més baixa i per tant ens encaixa, per poder-ho tirar endavant. Per tant, jo no us puc dir que estic convençut, perquè és complicat, però jo crec que al final ens en sortirem. Jo crec que al final aconseguirem els diners per tirar endavant aquest canal. No us ho puc garantir. Si al final resulta que no ho podem fer, el que sí que us garanteixo és que ens assentarem per parlar durant aquests 3 o 4 anys que no es poden fer les obres, com nosaltres podem, per les entitats juvenils i joves del Poble Nou, oferir serveis similars als que amb molt millors condicions les podríem fer en el casal, les podem fer en altres llocs. I així com a mínim, doncs, que aquests 3 o 4 anys no siguin 3 o 4 anys totalment. Gràcies, senyor Gilles. Bé, en primer lloc, agrair el posicionament de l'Unitat per la Zona, també del Partit Socialista. I diria algunes coses. En primer lloc, el senyor Gallardo, vostès diuen que hi ha altres prioritats. Jo crec que una prioritat importantíssima és que hi ha un 52% de joves en el grup. Jo crec que vostès aquesta prioritat no la tenen. Què més? Miri, senyor regidor, vostè diu que sí, però diu que no. Ni sí ni no. No es posiciona a favor ni en contra. Està parlant, a l'unisson del que ha dit, que probablement els 3 o 4 anys propers seguiran parlant. Bé, miri, què menys, no? Què menys, durant els propers 3 o 4 anys seguiran parlant. Però no es tracta d'això. Es tracta que és una lluita dels joves de fa molts anys. Es tracta que hi ha un procés participatiu que finalment va arribar a terme. Un procés participatiu en què els joves i les joves van decidir com volien que fos el seu casal. I vostès això no ho han col·locat dintre les seves prioritats. Aquest és el tema. Clar, no hi ha ni idea en funció de quines prioritats tinguin. Miri, jo no hauria d'explicar a vostè quina situació tenim en el país en quant a la desafecció política. Nosaltres no podem realitzar una tasca de pedagogia que sigui tot el contrari d'acostar els joves. Necessitem els joves d'acostar. Vostès estan fent desafecció. No sé com poder explicar en aquesta taula dels joves que vostès diuen que s'assentaran, però potser pot durar 3 o 4 anys. Si la cosa és molt senzilla. És una qüestió de prioritats. Jo entenc que vostès no tenen per què compartir el programa de l'esquerra. No tenen per què compartir els projectes que a la legislatura passada no es van arribar a executar. Jo puc entendre això. Per mi, amb el tema dels joves, crec que caldria que hi hagués un acord bàsic. I és que en determinats temes no hi ha color polític. És a dir, no es tracta de Convergència, PSC, Unitat per la Zona, PP, Iniciativa, Esquerra Unida, no és això. Tracta d'arribar a un acord, perquè hi ha coses que s'han de situar en les prioritats màximes. En fi, prenc nota de tota manera que vostès diuen que seguiran instant. Per tant, li prenc la paraula, vostès instin a l'Ajuntament de Barcelona, a la Casa Gran, facis un ressò d'aquest sentiment generalitzat dels veïns i veïnes del Poble Nou i faci que Sant Martí pesi i que la seva veu sigui escoltada. Moltes gràcies. Gràcies, senyora ministra. Tenim més paraules. Doncs amb el vot favorable